de Catalunya. Aquí comença tot. Bon dia des de l'estudi Toreschi. Avui comencem les espècies de divendres protegint molt fort uns espècimens que ens estimen, ens estimem molt i que són el públic que ens ha vingut a veure avui al Toreschi. Així que aplaudiu! Para limpiarlo, pero está con...